La nit és la meitat del dia i hi ha gent que diu que és la meitat millor perquè és quan dormim, somiem, descansem. Per això és tan important la feina que ha fet la Clínica del Son durant 30 anys, perquè ens ha ajudat a dormir millor. O sigui que, doctor Estivill, de part de molta gent, moltes gràcies.